Ha mirat el temps, els silencis amagats, imperceptibles, i el descobert. M'he emmirallat amb ell, i ara sé que sóc de terra i cel, i visc aquí, en camp obert. I he emmirallat la mort, també sense recels, en la fondària de la vida, i m'he adonat que el pensament va transformant-se, com ho fa aquest espai fent-se diàfan. I amb mi, dins el mirall, tots vosaltres, en aquest instant precís, que escurça la distància més amarga del que ens sembla lluny i impenetrable, i ara, a poc, se'ns atansa. Mercè Amat Ballester. Contemplació del poemari Versos al vent.